Anem a intentar. Què tenim a sobre dels ulls? Les celles, els mofletes, les pestanyes, el cabell, la pupil·la, una pupil·la, dos pupil·les. Ja tinc el meu de vostès, aquest xulo. Què passa? El què? El què? Sabeu què passa? Que segurament s'ha quedat com una mica de tinta que no s'ha assecat i per això sembla que no s'ha mirat res. Però mira, fixa com no. No sabia... Home, no. No sabia que el dibuixos parlessin. Sí, senyor. I tots els dibuixos parlen? Sí, senyor. I tots saben dir moltes coses? Sí, senyor. I tots saben dir... Saben dir moltes coses? Sí, senyor. I sap dir alguna més que no sigui... Sí, senyor. Sí, senyor.